De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Molt bé, segons l'Atlas... S'ha revolucionat la vaca avui. Sí, ui, pot fer moltes coses aquesta vaca, però ara mateix no us les podem explicar perquè us haig d'explicar que segons l'Atlas Bàsic d'Exploracions i Descobertes, que ha estat la meva font bàsica de documentació, editat per Pa Ramon i localitzable a la secció d'enginyeria de l'apartat infantil de la biblioteca del costat de casa meva, a la pàgina 60 trobem: el treball d'escriure es va mecanitzar a partir del 1876, quan l'industrial nord-americà Philo Remington va treure al mercat la primera màquina d'escriure batejada amb el seu cognom, Remington. Bé, això és tot el coneixement sobre les màquines d'escriure que he aconseguit a la biblioteca i com que no anàvem a fer gaire, doncs el que he fet és anar a buscar una màquina d'escriure per tenir-la a l'estudi i examinar-la en directe. Això és la prova de que la Avui tenim tenim a una l'estudi. convidada especial a l'estudi, Sí. una màquina d'escriure. El tema és que aconseguir-la ha estat una operació realment molt complicada. El primer que he fet és preguntar, és una cosa molt analògica, que és preguntar als teus amics més friquis de la següent manera. Perdona, tu que ets així friki, tens alguna màquina d'escriure? Què va, tia? Molt bé, després de la negativa de tots, he Què va, descobert... I així, a veure va, més, tia? efecte negativa, Què va, tia? he descobert que no havia Què fet va, el tia? primer que s'ha de fer quan tens problemes irresolubles, que és... Pregunta a la mama. Mamá, ¿en la oficina tenés alguna máquina de escribir? Sí, cariño, pero no sé si la Elisa la utilizará mañana para hacer etiquetas. Perquè les màquines d'escriure són superútils per fer etiquetes, però això no us ho explicarem encara. Total, amb aquesta trucada vaig descobrir que si voleu una màquina d'escriure havia d'anar a l'oficina de ma mare i aquí us faig partícips d'un gran descobriment sobre l'essència del món analògic, que és aquest. El món analògic implica pes, desplaçament i temps. Sense anar més lluny, aquest matí he anat a l'oficina de ma mare a la Vall d'Hebron amb un carret de la compra vermell, que també està aquí. He comprat pastetes per agrair el gest de deixar-me la Que màquina. no ha portat a la redacció. Perquè els he portat a la Elisa i l'Olga, les companyes de la mare, que avui no han pogut fer nosaltres hem etiquetes. somrigut ara amb la màquina d'escriure. Jo he rigut i tot. Bé, ja tenim el viatge a la Vall d'Hebron, les pastetes, després he hagut de tornar al metro per adreçar-nos, perquè encara no havia anat a la biblioteca, anar a la biblioteca a agafar aquest llibre i l'altre, que no m'ha servit de res, ficar-los també dins del carret vermell, arribar a la com i explicar a la gent per què he vingut a treballar amb un carret de la compra. Que xocava una mica, eh? Entraves a la redacció i veies un carro de la compra que no és massa habitual, a més, podem dir que no és d'un color especialment discret. I jo em pregunto, ha valgut la pena tot aquest exercici? I tant! Només pels sorollets que pot fer la màquina d'escriure val la pena. Per exemple, el soroll de posar paper. El soroll d'escriure. El soroll d'esborrar. Va, escriu sola. El soroll d'esborrar. Què és aquest? Ui, s'ha No és molt revolucionat. diferent el d'escriure, tampoc, eh? No, però ho fa com en dos temps. I va cap endarrere. Sí, això és veritat. El soroll de canviar de línia. I el soroll de treure el paper. I bé, molts altres sorolls que... Però aquesta màquina és mecànica, electromecànica o electrònica? Jo crec que és electromecànica. Perquè el paper no es fica sol, però s'endolla. Això I podem treure el paper de cop, allò, no, amb la com mà? una typewriter. No yet. podem. No ets? No, Penseu encara. que si no, penseu que aquesta secció ha de tenir un final apoteòsic que no ens donarà temps a fer, jo us ho aviso ara. Hem de crear clima, Però primer. no passa res, perquè els sorollets no són el més interessant de les màquines d'escriure. No? No. Quan va arribar l'ordinador, semblava que no hi havia dubte de que millorava totes les condicions que teníem amb la màquina d'escriure. Però avui, una setmana després del tancament de la darrera fàbrica de màquines d'escriure, De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.